Sí, disculpeu, crec que hem començat amb una miqueta de retard, que tenen aquestes coses. Aviam, el primer que farem, i no ens volem tampoc entretenir molt, perquè realment tot el seguit de propostes i d'accions que hem estat fent el podeu consultar, o potser ho heu anat consultant, doncs el que és la nostra pàgina Facebook, la nostra pàgina web o la web que tenim a l'Ajuntament. Però sí que volia empatitzar aquells fronts de lluita que per nosaltres han estat. La gestió econòmica municipal. Nosaltres hem estat lluitant o reivindicant que la llei 24/2015, que és una llei aconseguida al carrer, bàsicament per activistes de la PA, que es desplegui al nostre municipi, que no s'ha desplegat. Hem estat reivindicant que no es faci obra nova fins que no aconseguim mobilitzar tots els pisos buits que tenim a la ciutat, que són moltíssims. Hem reivindicat que es comencin a muntar els bancs que tenen en propietat pisos que els tenen tancats, i hem estat reivindicant que aquella obra nova que es faci justificadament sigui per suposat de lloguer. Per això, entre altres coses, ens oposem al projecte de pisos de la reserva de Guàrdia Civil, perquè considerem que aquells pisos no responen a una necessitat social, perquè a més a més seran primer que no passen per treure al carrer els pisos que estan buits, i a més es construeix obra nova però serà de venda. Igualment, en quant a drets socials, per nosaltres també és importantíssima la lluita en defensa de la sanitat pública, i en aquest sentit sabeu que participem en el treball en defensa de la sanitat pública, però és que a més a més per nosaltres ha estat important situar en el centre de la discussió al voltant de la sanitat el que és el model, i qüestionar quin model tenim de sanitat i a quins interessos respon aquest model de sanitat. I igualment hem fet una denúncia del que és l'exclusió sanitària, que des de l'Ajuntament se'ns arriba a negar que es donessin casos de l'exclusió sanitària, i que com sabeu no ho hem dit. Bé, altres fronts de lluita que per nosaltres també han estat importantíssims i que en part són d'actualitat. Medi ambient. L'altre dia tothom va poder veure les fumarades, aquelles fumarades que en principi des del servei d'emergència es va dir que serien un parell d'hores, que era un incident sense importància. La plataforma CNN després podrà parlar, que són els que veritablement estan fent una feina extraordinària darrere de seguiment de què és el que està passant a les nostres comarques. Nosaltres el primer que vam fer quan vam trepitjar l'Ajuntament va ser treballar justament perquè s'acordés una moció per tal que a Tarragona es pogués a terme un estudi de la qualitat de l'aire de la mateixa manera que s'havia dut a terme doncs, en altres municipis, on la plataforma CELNET havia consensuat amb els alcaldes dels municipis afectats pel polígon nord. Nosaltres el que demanàvem és que es fes aquest estudi de la qualitat de l'aire al polígon sud. Va ser curiós perquè la primera vegada que ens vam reunir la gent de la CUP amb l'alcalde Ballesteros, just abans que comencés tota la dinàmica de plenaris, nosaltres una de les qüestions que li vam plantejar com a prioritàries era aquesta, saber què és el que estem respirant a la nostra ciutat, i ell, la resposta que ens va donar és que un estudi de la qualitat de l'aire de la manera que la plataforma CELNET indicava que s'havia fet no el tindríem mai. I això no només ens ho havia dit a nosaltres, que la plataforma CELNET doncs, també els havia dit per activa i per passiva, i per nosaltres va ser importantíssim aconseguir prou majoria com per poder aprovar aquesta moció, amb la que fins i tot el Partit Socialista es va haver obligat a votar favorablement perquè tota l'oposició ens havia posat d'acord. Malauradament, quan va arribar el moment de votar la moció, ens vam trobar una de les primeres vegades que vam poder observar com funciona la lògica del Partit Socialista en aquesta ciutat, que és que té determinades entitats que funcionen com a instruments teledirigits per xocar frontalment contra les iniciatives populars, i bé, ens vam trobar amb la sorpresa que a contrastar amb la nostra moció, amb una moció que sortia de l'assessorament de l'informe CELNET, una altra entitat presentava una altra moció totalment descafeïnada. Afortunadament es va aprovar la nostra moció, i afortunadament quan va arribar el moment de decidir els pressupostos, la quantitat que es va destinar a l'estudi de la qualitat de l'aire a la nostra ciutat era de 30.000 euros, quan nosaltres havíem parlat amb la plataforma CELNET i havíem fet una estimació de
més de 200.000 euros, ara no recordo exactament la quantitat, 200.000 o 300.000 euros, per tant, una quantitat ridícula. El pitjor és que encara no sabem què es farà amb aquesta partida pressupostària mixta, perquè com a mínim es podria aprofitar per posar un captador i començar a mirar què és el que s'està fent. Però a mi això sabem. El que més neguiteja de tot plegat és que l'altre dia vam poder veure aquelles fumarades i tothom es va esgarripar, tothom es va indignar i les platges bullien realment. El problema de tot això és, en primer lloc, sort que hi havia aquelles fumarades, perquè això vol dir que cremava i per tant allò no va fer un pet, sort. I d'altra banda, què passa quan s'està emetent i no podem veure? Què passa amb les emissions que no es veuen i que no es coloren? No podem saber què és el que estem respirant perquè entre el nostre ajuntament i la Generalitat estan passant la pilota uns i altres i aquí ningú vol assumir la competència de mirar què és el que veritablement està emetent les indústries químiques, el polígon més sud, i per tant això per nosaltres és una acció criminal perquè està atemptant contra la nostra salut i no hi ha cap mena de voluntat de planificar què és el que està passant. Igualment, en clau de medi ambient, per nosaltres doncs, també és important en una ciutat com la nostra identificar la salvaguarda dels espais verds que tenim, que són poquets, i a més ampliar-los si s'escau o si es pot, i a més pensem que sí, és possible ampliar. Com és possible ampliar? Doncs ampliar l'anella verda. L'anella verda, doncs, com sabeu, també és una reivindicació de múltiples entitats col·lectius ecologistes a la nostra ciutat, fa poquet fa una caminada en què participava la ciutat ecologista i també la FAP. I bé, nosaltres el que sí que hem demanat és que se li doni importància en aquesta anella verda, que es revaloritzi, que es cuidi, sobretot que es tingui certa cura de cara als incendis. I l'última reivindicació, que no la vam fer nosaltres, però que la vam subir perquè ens semblava que era el més encertat del món, doncs va ser la demanda d'ampliació de l'anella verda per tot el que eren els barris de Ponent. Justament nosaltres el que dèiem quan se'ns parlava de fer l'anella mediterrània dels Jocs Olímpics a la zona de Ponent, el que dèiem és, si el que voleu és limitar aquesta zona, que és el que ens deien ells, doncs fem un parc aquí i fem-ho justament de la mà del que estaven reivindicant diverses entitats ecologistes, que és implementant aquesta anella verda. Aquesta moció sorprenentment no va ser acceptada. Curiosament, en el plenari anterior, una altra moció d'una entitat que va presentar la contraproposta del Soy de l'Aire va ser acceptada i anava en la mateixa línia. Bé, no li donarem ni publicitat en aquesta entitat. Bueno, no li donarem perquè, de fet, quan entreu a Tarragona i aneu a l'Imperial ja podeu veure un cartell, una pancarta enorme amb el nom d'aquesta entitat, que és Mediterrània, que no sabem per què doncs està allà, però és la resta. A banda de la necessitat de salvaguardar els espais verds i ampliar-los i començar a recuperar el que són els bosc, que és una cosa també fonamental, i per tant, doncs, a banda de la defensa mediambiental, nosaltres també hem intentat reivindicar que la lluita per la igualtat de gènere i l'alliberament sexual ha d'anar més enllà del que són les declaracions de bones intencions i més enllà del que són les confrontacions i els minuts de silenci, i per tant això traduir-ho en accions concretes. El que ens va passar va ser que quan vam presentar, quan l'assemblea local vam presentar tot un seguit de mesures per erradicar la violència de gènere, doncs això va quedar en un calaix, i quan ho vam recuperar en dates del 8 de març i vam proposar que hi hagués una declaració institucional, que és com el que aconsegueix el consens dels grups municipals, per tal que es pogués entrar en tot un seguit de mesures per combatre la violència de gènere i els feminicidis concretament, el que se'ns va dir és que, bueno, més o menys se'ns va dir que estàvem fent demagògia, que a més rebutjaven el que eren les pintades, i que per tant allò no tocava. El que per nosaltres és indecent és que estiguem comptabilitzant morts de dones que només s'expliquen per l'estructura patriarcal en la que ens trobem, i que des de l'Ajuntament no es faci una acció radical en contra del que és, doncs, tota la propagació d'idees que, bueno, doncs, que estan perpetuant el que és la nostra societat patriarcal. I això passa doncs, per fer campanyes doncs, amb l'oci nocturn, amb el lleure, passa per corresponsabilitzar a tota la societat amb el que són els feminicidis, passa per implementar
tota una sèrie de polítiques que requereixen, lògicament, una quantitat de diners que es pressupostin i que sigui una quantitat digna. El que tenim ara mateix és que les polítiques d'igualtat en aquest ajuntament doncs, tenen un pressupost de misèria, quan estem parlant d'una qüestió doncs, que és literalment vital. Nosaltres, per acabar el balanç, simplement dir que tot això doncs, que us hem explicat és el conjunt de propostes que vam sortir d'aquelles assemblees en les que alguns, algunes de vosaltres ens vau participar per conformar el programa d'acció política, el programa electoral a les municipals, que això doncs, ho hem fet implementant-ho als plenaris, però també a les comissions informatives, que com deia, els surten en lloc, els consells rectors dels organismes autònoms, els consells d'administració de les empreses municipals, i tot això en definitiva és la feina que hem fet dins de l'Ajuntament. Nosaltres sempre hem dit que malgrat vam introduir un peu a l'Ajuntament, per nosaltres allò que era fonamental era no moure el peu que tenim al carrer, i això no només ho intentem fer indicant doncs, el Jordi i jo amb lluites concretes que s'han desenvolupant, sinó falcant-nos a la nostra assemblea local, falcant-nos al conjunt de l'esquerra independentista, falcant-nos al conjunt de l'esquerra anticapitalista, amb moviments socials que hi ha a la ciutat, no perquè siguem bones persones, sinó perquè és una qüestió bàsicament d'estratègia política per tal de no perdre perspectiva, perquè nosaltres quan entrem dins de les institucions sabem perfectament que aquest no és el nostre territori, no és el territori que permet canviar les coses, són institucions pensades per perpetuar l'ordre establert i imperant, i això ho hem pogut comprovar dia a dia. Per nosaltres allò que veritablement importa no és treballar perquè així la CUP aconseguirem molt més regidors a les properes municipals, sinó treballar per anar assentant llavors que ja veurem si recull la CUP o no, però que siguin llavors una cultura que contribueixi a fer un canvi real que surti de la població organitzada. Nosaltres avui el que ens agradaria, després d'escoltar l'Anna, que parlarà precisament dels límits de la lluita institucional, després d'escoltar la gent que està actualment treballant a la ciutat amb lluites que no són lluites institucionals, ens agradaria una mica que poguéssim compartir aquesta idea de la necessitat que tothom s'organitzi i s'impliqui en la mesura de les seves possibilitats, perquè, com sabeu, al llarg de la història, allò que veritablement ha estat capaç d'esdevenir transformador no han estat coses que s'hagin gestat dins de les institucions, sigui on sigui, sinó que són coses que venen del carrer i que rompen amb força dins de les institucions. Els últims exemples, recentíssim, el propi procés d'independència, que en el moment fixem-nos que s'atura el carrer i la cosa sembla que no acaba de desencallar-se, o la llei de l'habitatge, que evidentment doncs, surt del carrer i no surt de cap altre lloc. Nosaltres sí que demanaríem a les companyes de l'assemblea si volen compartir la valoració que vam fer l'altre dia molt ràpidament, que és una valoració que no és del grup municipal, sinó que és de la totalitat de l'assemblea local, i que veureu que va molt en